Els turistes que varen estiuejar el mes de juliol a Balears es varen gastar de mitjana unes 117 euros. És un pressupost una mica més elevat, una mica més baix, que el de l'any passat, però en conjunt la despesa total que han fet els turistes aquí a Balears és superior a un 13%. És un dels increments més destacats de l'Estat. Segons els restaurants i cafeteries, fer bona caixa amb els turistes que venen, molts d'ells atrets per ofertes del tot inclòs, cada vegada és més difícil. Però les dades que maneja el Ministeri de Turisme diuen que el passat mes de juliol les Balears es varen convertir en la comunitat de l'Estat on més doblers varen deixar els turistes estrangers. 2.000 milions d'euros, és a dir, un 13,5% més que el juliol de l'any passat. Al conjunt de l'estat espanyol també han gastat més, prop de 7 milions d'euros, un 9,5% més que l'any 2010. Tots els turistes varen gastar més al juliol en les seves vacances, excepte els procedents del Regne Unit, que han reduït lleugerament el que duen dins la butxaca quan viatgen.